a l'escola Maria Josep de Sant Andreu per fer unes preguntes sobre la pèrdua de la biodiversitat per fer un treball a Erasmus Plus. Per començar, si et vols presentar el teu nom i quin és el teu treball, de què t'encarregues? Jo em dic Joan, he estudiat un grau en Biologia Ambiental i ara mateix estic cursant un màster en Biodiversitat. Actualment treballo aquí al Zoo de Barcelona, soc educador, tot i que puntualment hi puc col·laborar amb altres coses. I la meva funció principal és fer l'educació, donar a conèixer què fem aquí al Zoo. Bé, la primera pregunta, bueno, també si vols explicar què és la pèrdua de la biodiversitat i quines són les principals causes que la comporten. Hem de començar per definir una mica què és biodiversitat. L'entenem com el conjunt d'organismes diferents, tot i que estiguem en un zoo, recordeu que parlem de tots els organismes del planeta quan parlem de biodiversitat. Hi ha moltes maneres de mesurar-la, sobretot hi ha estimacions de què coneixem, què no. És un debat a part. El que sí que sabem és que del que coneixem, inclús el que no coneixem, té certs problemes. I aquest és la desaparició, o el que es coneix com a extinció, d'aquestes espècies. Això comporta problemes molt diferents, però hem d'entendre que quan alguna cosa s'extingeix, ho fa per sempre. I per tant, hem d'entendre aquesta pèrdua com una pèrdua irreversible d'algú que podem considerar patrimoni natural del nostre planeta i que nosaltres com a espècie no tenim cap dret a fer que aquestes altres espècies desapareguin. Bueno, això ho he explicat, les conseqüències que hi comporta. La següent podria ser com ens afecta això de manera directa o indirectament a la societat. Hi ha moltes maneres, moltes societats, cada part del món funciona diferent, però el que sí que és comú a totes és que la biodiversitat és la que regula el planeta tal com el coneixem. Això té especial importància si pensem en plantes i animals, els coneguts. La presència i activitat de tots aquests regula tots els processos que es donen al planeta, siguin físics, químics, climàtics o de més. Si perdem peces d'aquest engranatge, perdem aquestes espècies, podríem estar entrant en un escenari totalment desconegut per nosaltres i segurament negatiu per nosaltres. De fet, hi ha qui considera que estem entrant en la sisena gran extinció. Hi ha hagut 5 grans extincions, una d'elles la famosa dels dinosaures. Hi ha qui diu, qui considera, que estem entrant en la sisena causada per l'activitat o la presència de l'espècie humana. Bé, tractant aquest tema que des dels humans, nosaltres som la principal causa, però també podem fer d'alguna manera que això canvi, o sigui, de quina manera podríem arreglar-ho? Podem fer alguna cosa. Potser de vegades no individualment, però sí que col·lectivament, sobretot treballant, recolzant-nos en la ciència, de diverses maneres podem ajudar a frenar aquesta pèrdua de biodiversitat. Un dels exemples som els dos, treballem som uns centres on viuen una gran quantitat d'espècies, cada zoo funciona d'una manera diferent, unes espècies diferents. Sí que molts zoos treballem en xarxa, sota el nom de diverses associacions, sigui a nivell europeu, mundial, el que sigui, però tots nosaltres treballem pel que diem la conservació. La conservació, tot i així, hem de tenir en compte que no és algo estàtic, no sempre podem tornar a l'estat anterior, sinó que el que ha de treballar la conservació és la compatibilitat d'aquestes espècies amb la nostra activitat. Hem de mirar que sigui compatible. Això és la clau de la conservació. Des d'aquí, des del zoo, de quina manera ajudeu, quines espècies teniu que estiguin extintes i com les tracteu? Aquí al zoo treballem amb tres pilars.
que són la conservació, que la duem a terme a través de la reproducció i la reintroducció. Hi ha alguns casos on això no és possible, i això es separa en feines o treballs in situ, l'hàbitat mateix, podem lluitar contra les amenaces per aquestes espècies, i el treball ex situ, que és el que fem aquí, mantenint aquestes espècies aquí, ajudant-les a donar-los un lloc segur per criar, i si és possible, després les reintroduïm. Hi ha alguns casos on no és així, i doncs agafem una altra funció, que és la de reservori genètic. Si aquesta és una mica més difícil d'entendre, perquè treballa a mig termini. Si una espècie patís una catàstrofe, gràcies a la seva presència en diferents usos, aquests individus podrien formar noves poblacions, podrien ser les fundadores de noves poblacions. Després hi ha un altre, que és un altre d'aquests pilars que comentava, que és la investigació. Si no coneixem el que volem protegir, no ho sabrem fer de forma eficient. I l'últim és l'educació i la divulgació, que és que si un zoo o tots aquests conservadors, la gent que es dedica a la conservació, no expliquen el que fan, és una feina aïllada, opaca, i no servirà per molt. El seu impacte serà molt menor. Ens podries posar algun exemple d'alguna espècie que tingueu aquí al zoo, que estigueu tractant d'aquesta manera? Aquí al zoo hi ha unes quantes. Algunes funcionen com a reservori, altres, per sort, les podem reintroduir. Una de les més sonades són les gaseles d'orques. És un projecte que tenim amb altres zoos. Aquestes es porten a un centre d'Almeria, i d'allà Almeria es baixen al Sahel, a la sabana africana. Hi ha altres, hem participat en la llúdriga, participem en un projecte amb voltors. Hi ha altres animals que estan aquí no amb una funció de conservació, sinó de refugi, per dir-ho així. Actuem també com una mica de santuari, en el cas de les elefantes. I bé, casos n'hi ha força. Aquí, per sort, treballem amb les espècies que podem, amb totes les que podem, siguin més grans o més petites. Hi ha, per exemple, el tipus del Montseny. Treballem també amb el ferreret, que és una petita granoteta de Mallorca. Anem fent.